Hola, què tal? Com estan? Benvinguts una setmana més al nostre programa Punt Cultural. Bromera llança cada estiu una campanya de foment per a la lectura en valencià i nosaltres, per conèixer tots els detalls de l'última, estem amb el director de la Fundació Bromera, Josep Antoni Fluixà, a més d'escriptor i mestre. Josep, gràcies per participar amb nosaltres d'aquest Punt Cultural. Gràcies a vosaltres per fer-nos cas. Conta'ns, quina és esta campanya que llanceu cada estiu, des de fa 13 anys, per al foment de la lectura en valencià? Sí, és una campanya que va destinada a que inicialment, no, aquells lectors que en el seu temps no va tindre l'oportunitat de rebre un ensenyament del valencià i, per tant, diríem, no estan alfabetitzats amb la nostra llengua i els costa sempre un poc més llegir en valencià. I per això, pensat en aquest públic, vam voler iniciar ja fa 13 convocatòries una campanya de llibres amb una extensió, diríem, reduïda, una extensió que no espantara, no assustara ningú, no? Que veguera que això és fàcilment ho podria assumir, no? I també amb una tipografia de lletra, diríem, generosa, i que parlaren històries, diríem, destinades al públic en general, al públic familiar, no? Històries que tant ho poguera llegir el iaio o la iaia com ho pogueren també llegir la gent més jove, o fins i tot històries que permeteren l'oralitat, és a dir, que la persona que ho llegís després ho poguera contar oralment a la seva família. No? I este crec que va ser l'encert de la campanya, el dirigir-se a el que podíem dir en la televisió, els programes del temps, no? de gran pantalla, on tot el món està, la família veu la tele. No? Uh-huh. I aquest any, en concret, els llibres han tingut un tema en comú, la gastronomia, sí. El menjar valencià. Sí, això també ho hem anat canviant al llarg de les diverses edicions. El primer any vam fer una campanya només amb autors valencians sense posar-los cap temàtica, no? Sí que vam fer una edició per adults i una per a infants, però a partir de la segona campanya ja intentàrem introduir temes, no? En algunes, en dues campanyes, vam, diríem, narrativitzar la sèrie valenciana L'Alqueria Blanca, que se veia en la tele, perquè la gent els va agradar, va tindre una gran repercussió, però a partir d'aquesta edició, d'acabar les edicions sobre l'Alqueria Blanca, ja vam pensar que cada any podíem canviar una temàtica. I enguany la temàtica és, diríem, la nostra cuina, però més que la nostra cuina, els nostres productes típics no? de primera, és que utilitzem quan cuinem, no? D'ahí està l'oli, l'arròs, no? Productes de denominació d'origen, com la carxofa de Benicarló, o la pansa, el llagostí, la xufa, i a cada escriptor, això sí que, o escriptora, sí que li fem cada any, li posem un repte, per exemple, has de parlar sobre este producte determinat que tinga un protagonisme, però també de vegades li diem, i ha d'estar centrat la història en determinat poble, no? Perquè ahí és l'origen d'aquest producte, o en els paratges naturals, evidentment, la murta havia d'estar situada en la història de la murta, en la murta, no? La de l'Albufera, en l'Albufera. I això els autors, els escriptors i les escriptores, al principi els sobta, perquè és fer-los un encàrrec i dir, has d'inventar-te una història a partir d'uns elements, i alguns, pocs, han dit que no, però alguns se van agarrar com un repte i al final jo crec que ells van a la seua, enllacen tot com un bon, diríem, cosidor o cosidora i fa la trama contant una història que a ell li agrada però que utilitza els elements que nosaltres li hem demanat. Precisament tenim ací una bossa que ens has portat, Josep, i en la qual es recullen els 11 exemplars que enguany heu fet en la campanya, que recordem que és una campanya que heu fet també a través de dos diaris. En la venda d'aquests diaris acompanyava un d'aquests llibres, no?, cada diumenge. A veure que no em deixi ningú per ací. Per exemple, tenim ací alguns, no?, cada un d'ells pues, de l'autor determinat que ens comentaves i, per supost, del producte en concret. Estos serien, no?,
Comenta'm tu, Josep, sí, estos son els 11 títols, apareixen en companyia del diari Levante i d'Informació en Alacant, també tenen un sentit perquè la campanya, més enllà del llibre, també podem potenciar no només l'adquisició, sinó la lectura. I aleshores, durant el mes, durant el temps que dura la campanya, que apareixen els llibres en dissabte i diumenge, durant els dies anteriors, n'hi ha articles en la premsa en les quals personalitats de tots els àmbits, cultural, social, polític, esportiu, valencians, fan un llançament a favor de la lectura, no? A vegades des del president de la Generalitat a un esportista, a un empresari o empresària del món econòmic, no? I també fem unes, diríem, preguntes per a contestar al text, no? I en això es fa un concurs. La gent envia, cada any envien més butlletes a la Fundació, cada setmana, diríem, contestant a les preguntes test, del llibre, com, no? Sí, el llibre en concret. El llibre concret. El retallen i fan, pues, jo què sé, una pregunta. A qui maten en tal història o quin és l'element que s'inventa el protagonista, no? I amb això participen també en una sèrie de concursos, perquè és una campanya en la qual intentem implicar a un gran sector de la societat valenciana i d'institucions i entitats. I, per exemple, Consum, doncs els guanyadors del concurs este, de tots els que han enviat la butlleta, doncs es regala un bono per a comprar, diríem, productes de la seva botiga o Pollos Planes també, no? I després, amb tots els llibres, si uno s'ha fet tota la col·lecció, retalla uns cupons que n'hi ha, i cada any intentem fer un regal. Enguany el regal ha sigut... Ha sigut esta bossa, esta bossa. És preciosa, per cert, perquè és una il·lustració de Tres Voltes. Sí, és la Rebel, que és la portada del primer llibre. Sí, no. No, de Miquelet el Pallús. És aquestes. La, sí, és una il·lustració de Tres Voltes Rebel, és l'autora de... La il·lustració, sí. Que és, ja diguem, és preciosa, una bossa preciosa per anar a comprar i demés. I com dèiem, aquests llibres que tens tu ara en la mà, autors, parlem ara dels seus autors. Els autors, vosaltres imagineu que cada any penseu, com dèiem, en la temàtica, sí, i també en uns determinats autors, no? Imagineu també que per donar-los també una oportunitat a ells que... En això hem anat evolucionant, perquè en un principi la importància més gran era els llibres, no? Més que l'autor en si, era la història, no? La història. En aquest sentit, per exemple, totes les històries de l'Alqueria Blanca, pues, havien estat reescrites per dos autors, entre un d'ells Josep Franco, i també quan parlaven de llegendes valencianes era Josep Franco el que escrivia, perquè allò que els interessava és que parlaren de la delicada Gandia o d'aquestes històries. Però després vam veure que era una oportunitat per a donar a conèixer els nostres autors. I això sí que ho hem fet ja a partir de crec que 8 o 9 edicions, pensem en uns autors determinats, també repetim autors perquè, diríem, començar una campanya amb 11 autors que no han treballat mai, doncs a lo millor és una miqueta arriscat perquè tenim que, per les característiques, no? I sempre ens assegurem alguns que ja han repetit i sabem que ho van fer bé i altres que siguin nou. També hi ha un objectiu que ens marquem, és fer visibles les dones, que n'hi hagin escriptores, no? Cosa que de vegades es costa una miqueta més perquè n'hi ha escriptores, és de veres, també narradores, hi ha menys, n'hi ha poetes, però nosaltres també en els últims anys estem tirant mà de les poetes i diríem posant-los al repte per a que escriguin una narració. L'any passat, per exemple, Fina Girbés del GMSI, que ella és coneguda com a poeta per a xiquets, li van posar el repte de fer una narració per a adults, una narració una miqueta llarga, i això ja mai ho havia fet. I nosaltres pensàvem que sí que ho podia fer i ho va fer de categoria, no? També és cert que de vegades les dones crec que tenen més assumit una consciència més o un sentit crític més elevat de fer les coses bé, i de vegades si no es troben suficientment preparades o no consideren en aquesta època que tenen temps,
ens donen carabasses. Els homes crec que són més atrevits, no? Sempre diuen que sí, i alguns a voltes massa atrevits, perquè després cal revisar els textos. Una dona, quan te dona, almenys l'experiència que hem tingut, quan te dona el text, dius, bo, no? Bo i ben però revisat. Jo voldria que n'hi hagueren més dones participant en la campanya. Intentem que siga almenys un 50 o 40%, no posem números, però si un any n'hi haguerem tot foren dones o més dones, no passaria absolutament res. Però sí que és cert que per circumstàncies personals, de vegades diuen enguany no, a l'any que ve. Però bueno, això és la idea, no? En aquest sentit, per exemple, enguany hem fet el primer, també procurem que la primera sigui una història potent, és Micalet el Pallús sobre la xufa, no? la denominació d'origen, Alboraia, l'Ajuntament d'Alboraia ha col·laborat també. Sí, i un incís en aquesta pregunta, hi ha moltes institucions que han col·laborat també. Sí, ací tenim tot el llistat. A part de la Fundació Bromera, doncs està Levante Informació, que hem dit, i Consum, que també l'ha anomenat, però està Escola Valenciana, està la Fundació Bancaixa, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, no? Les universitats d'Alacant, la Diputació, el Consell Valencià. Sense elles la campanya seria impossible, perquè la Fundació el que fa és, diríem, demanar-los un suport econòmic o un suport també de compromís, de difusió, i la campanya no pretén tindre uns guanys econòmics. En quedar a taules va bé perquè pretén ser un fi social, no? Exacte. En aquest sentit, en els últims anys també estan col·laborant alguns ajuntaments, en el cas este, és de la denominació d'origen de la xufa a col·laborar, no? I és una història doncs, molt aclaridora del que és el tema de la xufa i el problema dels llauradors, de la manca d'un relleu, diríem, generacional, no? Que ells ho patixen, nosaltres al CIR, a la comarca, ho patim en el tema de la taronja o del caqui, no? I ahí està. I després, per exemple, Mercè Climent, també és una autora que ja ha col·laborat més d'una vegada, ens ha parlat sobre la mel, i ho ha centrat en la ciutat de Dénia, no? Ha col·laborat. No sé, i per exemple, per parlar de la comarca nostra, sempre tenim mà d'algú, i en aquest cas un dels grans escriptors de literatura infantil i juvenil que tenim, Vicent Pasqual, és el que li van posar el repte d'escriure una història, i en aquest cas sobre la taronja, no? Ahir hem tingut sus más i sus menos, com diuen els castellans, perquè clar, quan tries un poble, acaba ganant més pobles que potser volen. Jo voldria així en la campanya. Així, en aquest cas, per exemple, la Pobla Llarga es va avançar molt abans i l'alcaldessa, Neus Garrigues, va dir jo vull que la història de la taronja siga centrada en la Pobla Llarga. Ja te pots imaginar, Carcaixent, com queda. Jo li vaig dir a l'escriptor, a Vicent, que aparega Carcaixent d'alguna manera, no? Menys problemes hem tingut, per exemple, en el tema de la carxofa, que és típica de Benicarló, i així sí que li hem demanat a una, veus, pel que te dia, Aina García Carbó, és una poetessa, ha publicat un llibre o dos, com a molt, molt jove, és a dir, per baix de la trentena, no? I això és un repte, demanar-li a ella, a veure, no sabies si... Estàs acostumat a escriure poesia, no sabem això com respon, però apostem també per personatges, autors coneguts com Vicent Pasqual o Vicent San Hermenaldo, però també per autors joves, i en aquest cas dones com Aina, i ahir no hi ha hagut problema, la carxofa estava clar que... Més problemàtic ha sigut, per exemple, el tema de la... del caqui, no? El caqui també tenia un problema en el sentit d'on és el caqui, el caqui és nostre, de la comarca, però està evidentment Carlet, està l'Alcúdia, evidentment, i el Xinet, no? Però bueno, l'escriptor que en teníem i l'Ajuntament que en certa manera volia era l'Ajuntament de l'Alcúdia, i Miquel Puig,
que és un altre autor que no havia col·laborat mai, nosaltres ens ha fet un pot de plata sobre el caqui. Una història molt interessant, que se veu com el caqui és un conreu relativament recent, no? No com el de la taronja, que porta més anys. Molt antic. No sé, després també tenim la dolçor del món, sobre l'ametlla, així ens l'ha fet un clàssic nostre, que és Francesc Gisbert, del Coll, evidentment, d'aquella zona, no? L'oli no podia faltar-nos, així en tira mà d'Anna Moner, que jo crec que és una, no de les promeses, perquè ja és una escriptora de present, no? Una de les nostres grans autores narradores de l'actualitat, una escriptora, una novel·lista comparable a la de qualsevol altra literatura i cultura, no? Del nostre entorn occidental. En este cas ens ha fet una història sobre l'oli. Ella sempre té uns gustos personals, no? Unes temàtiques molt relacionades amb el món de l'art, amb el món de la cuina, amb el món dels misteris, i en aquest sentit l'oli també l'ha portat per aquest camí, no? Bueno, continua. Clar, i això serien els últims, no? Ja per comentar, quins serien els autors que ens falten nomenar per així anar fent una pinzellada de tots? Tindríem Elvira Cambrils, que també hem procurat que hi hagin autors de tot el nostre País Valencià, des del nord fins al sud, no? Ella ens parla de la pansa, de les zones del nord de l'Alacant, el llagostí de Vinaròs no podia fallar. És un producte típic nostre i que cal anar també a degustar-lo a Vinaròs. I jo vaig tindre la sort d'anar farà un parell d'anys a un encontre d'escriptors gastronòmics que vam fer sobre el llagostí, i la veritat és que estava molt bé. És un llibre d'Ivan Carbonell, és un autor també relativament jove, però ja té una llarga producció, una producció prou considerable de novel·la juvenil. I després, per exemple, de les Terres d'Alacant, Gràcia Jiménez ens parla del dàtil i d'Els. Els també havia d'estar present. Gràcia Jiménez és molt coneguda a nivell de poeta, sobretot en la zona d'Alacant. És una persona, una personalitat, diríem, coneguda en els ambients culturals i educatius d'Alacant, no? I vaig optar per demanar-li-ho a ella, perquè considerava que, tot i que no li havia llegit res narratiu, considerava que era capaç de fer-ho, i ha fet una història també molt interessant. Ara, també, a més d'aquest llibre, ha publicat un llibre per a infants en una altra editorial, i això vol dir que és una escriptora tot terreny, no? I per últim, tampoc podia faltar l'arròs. L'arròs és un dels nostres productes estrella, no? I en aquest cas està centrada, evidentment, sueca, no? En la ciutat de Sueca, i l'ha escrit Salvador Vendrell, que és un dels millors articulistes actuals, en la seva columna setmanal en el diari Levante, però també ha escrit algunes novel·les molt interessants, i jo crec que està, diríem, en ratxa per a fer moltes més coses d'ell. A mi hi ha un terme que m'agrada molt que gasteu en aquesta edició, que és que són temes sucosos, no són llibres sucosos, que són així, les històries tenen molt d'interès, i que al final els productes dels que parlem són molt nostres. Voldria que destacarem de nou, Josep, l'objectiu d'aquesta campanya. L'objectiu és crear lectors, que fomentar la lectura en general, però concretament la lectura en valencià, i si diríem és l'objectiu principal, és a dir, que la gent que s'acosta a aquests llibres comencen la primera línia, la segona, la tercera, i diuen, ai, doncs no és tan difícil llegir en valencià. Si se troba alguna paraula que no entén, sempre hi ha al final un glossari d'aquelles paraules menys usuals o aquelles paraules més antigues, perquè, per exemple,
de vegades parlem, és que això és difícil, no? És un vocabulari, per exemple, el vocabulari del camp de la taronja, molts ja l'hem perdut, no? O la gent més jove ja no coneix determinades paraules que eren d'ús habitual entre els collidors, entre els homes del camp, no? Però sempre té ese glossari. Per tant, ese és l'objectiu principal, fomentar la lectura en valencià. Després també té un objectiu que és fer visible als escriptors i les escriptores. Què significa això? Que tu quan acabes de llegir una història d'Anna Moner i dius m'ha encantat, però aquesta persona té més coses. Sempre tenim al final també una recomanació de llibres. En aquest cas autora. Sempre busquem un llibre de l'autora o autor i un llibre que parla sobre la diríem, temàtica de... En aquest cas d'aquest, no? Per exemple, en aquest cas, que és el de Gràcia Jiménez, està la història que Gràcia Jiménez ha publicat per a xiquets, l'autor, però després tenim una que són dolços valencians, 88 receptes de postres tradicionals, perquè estem parlant del dàtil, no? I per tant, sempre uno quan llis pot dir, ui, este llibre estaria interessant, no? Per tant, si són 11 llibres, n'hi ha 22 recomanacions lectores per a la gent, no? Que no està gens mal. Que no està gens mal, no? Quin futur li deparem a aquesta campanya? Perquè jo crec que molt exitós. Després d'estos 13 anys, jo crec que cada vegada més sucursa, jo diria. Aquesta paraula m'ha agradat. Els supersticiosos sempre diuen que el 13 és un mal any. Jo crec que superant el 13 ja no tenim problemes, clar, no? Que no. A veure, per una banda, des del punt de vista de l'equip humà que jo tinc en la Fundació Bromera, les treballadores que estan allí dia a dia treballant, no li ve cap problema perquè tenen idees i molta il·lusió i moltes ganes, no? Per què vos dic això? Perquè ja estan, diríem, pensant i pràcticament ja tenim el tema de l'any que ve, per tant, això vol dir que la història continua, no? Un tema que, lògicament no puc dir ara, però que estic segur que també causarà, diríem, impacte, no? Perquè una cosa que no he dit també és que, a banda de fomentar la lectura i donar a conèixer els nostres escriptors i escriptores, la campanya també pretén, diríem, que donar eines per a que els valencians i les valencianes ens sentim, diríem, orgullosos de les nostres aportacions al món cultural i social en general, no? Entonces, les nostres aportacions a lo millor són a nivell de paratges, a lo millor també a nivell de cuina, no? De personatges, que hem treballat totes aquestes coses. Llavors, això és una de les idees que també volem, que el valencià se senta orgullós, per exemple, quan parlarem de les festes, de les nostres festes, de Moros i Cristians, Falles, les nombrosíssimes festes que n'hi ha. I això és un dels objectius. L'altre, respecte al futur de la campanya, com molt bé s'ha contat, comptant amb l'equip humà de persones que tinc treballant en la Fundació, amb les idees i amb les ganes que jo encara tinc de continuar, ens tocarà fer el que fem tots els anys, anar a buscar a totes les entitats, ajuntaments, a, diríem, proposar-los la idea. És també cert que cada vegada és més fàcil en algunes, perquè ja quan anem ja saben que les idees que solem aportar són bones, són originals, són sucoses, exacte, no? Són oloroses també, també són festives, no? Sí, són fresques, són fresques també. i d'alguna manera quan anem ja ens obrin les portes, no? I després molts ajuntaments que tots no poden col·laborar, no podem fer una campanya de no sé quants municipis, 300, 200, que tinguem ací al país, al nostre país, clar, cada any tenim que són 11 i hem de triar, no?, en aquest sentit. Tampoc tots no tenen recolzament d'ajuntament, no? Veritat. Jo, Josep, t'agraeix molt que hagis participat amb nosaltres en aquesta entrevista. Sé que ens queden moltes coses per dir i sobretot també per destacar de la Fundació, però crec que m'agradaria deixar-ho al públic un poc en l'aire per a pròxims programes de Punt Cultural, perquè crec que la tasca que realitzeu des de la Fundació és magnífica, en primer lloc, i és d'agrair, com dèiem,
per a tots els valencians. Com tu dius, tenim molts temes. Molts dels que parlar. I moltes activitats. I per això et convide de veritat a pròxims programes de Punt Cultural a tornar a acompanyar-nos i a centrar-nos en parlar de la Fundació Bromera, perquè crec que el que feu de veritat que és d'agrair i de, per suposat, donar-vos l'enhorabona. I gràcies, Josep, per participar en aquest programa en el que ens hem centrat en la campanya que heu fet en estiu per al foment de la lectura en valencià. Molt bé, moltes gràcies a tu i arribaré a televisió. Moltes gràcies, Josep. I fins ací aplega el nostre Punt Cultural d'aquesta setmana. Per a més entrevistes i més continguts relacionats amb el món de la cultura, els esperem en el pròxim programa. Gràcies per acompanyar-nos i fins pronte. Thank you.